aprendre a quedar-se amb les ganes. I després trobo també que una de les coses molt importants que hem de mirar és, jo crec que sense que l'altra persona vagi beguda o vagi drogada, m'hagués dit que sí. Si clarament crec que sense la substància és un no, perquè si no estic cometent un abús. Independentment de que potser amb una miqueta d'alcohol o amb algun tipus de substància li vingui ganes i li vingui excitació, que no és incompatible, perquè evidentment totes les persones que beuen poden consentir, també hi ha algunes que sí. Creieu que precisament amb l'ús i el consum de drogues i alcohol existeix aquesta pressió per tenir relacions sexuals? Jo trobo que sí. Sí, jo crec que l'oci nocturn facilita molt, sense voler-ho i sense ser la intenció, probablement, però és com que facilita molt que et trobis en aquests contextos de... Ostres, jo tinc molts joves a consulta no, és que si surto de festa és per... Enrotllar-me amb... Exacte, trobar una persona amb qui tenir relacions sexuals o amb qui després poder crear algun altre dia puntual per poder tenir relacions sexuals